a provar si roda o no. Tres, dos, Yay! Sí que roda! Molt bé, fantàstic, eh? A veure, expliqueu com vau fer els acabats al final. Han fet una cosa així. Tipo un pont. I les rodes estan aquí. Per era quan fiquéssim les bosses Molt bé. que no s'emboliquen ni res. Vale, podeu girar-ho perquè es vegi el mecanisme al revés? Sí. Fantàstic. Molt bé. Vale, ja ho heu aguantat. Perquè no se mogui la roda heu posat unes gomes elàstiques, no? Sí. Veig? Fantàstic. Molt bé, a veure, torneu a fer rodar. 3, 2, 1. Aquí nosaltres podríem ficar tipo un manillar i llavors portar-ho així, per no acotxar-se. Podríem ficar Ah, vale, d'acord. també. No sé. Sí, ho pensarem. Molt bé, fantàstic. Molt bona idea, m'agrada moltíssim. Està molt bé. Fantàstic, molt bé.